Bé, doncs, com ja us hem dit, us presentarem dues receptes salades. Anem amb la segona. Veient que ve l'estiu i seguint una miqueta amb la tònica del plat fred que hem fet abans, el ceviche, ara és el torn d'un carpaccio. Per fer aquesta recepta necessitarem un tros de presa ibèrica, podria ser qualsevol altre tros, podria ser un segret, perfectament. Necessitarem una miqueta de suc de llima. Seguint amb la tònica de l'altra recepta, farem servir uns quicos que donaran aquest punt cruixent. Un variat, en aquest cas, de tomàquets cherry. Farem una mica de brots tendres per refrescar el plat. I posarem una maionesa que hi barrejarem una mica de salsa de soja. I, com no, per fer aquesta vinagreta necessitarem un bon oli d'oliva, vinagre, en aquest cas nosaltres fem servir un vinagre fòrum de molt bona qualitat, sal, pebre i acabarem amb unes gotetes de caviar d'oli. Per perfumar aquest plat i el protagonista, en aquest cas serà aquesta essència de roses que ens donarà aquest perfum i aquest toc final. En aquest cas farem servir una presa ibèrica, com ja us deien els ingredients. És una carn de molt bona qualitat, amb bastanta part de greix. La consumim o la podem consumir crua perquè ha estat congelada durant molt de temps. Si no, fresca, millor la carn de porc no fer-la servir. És molt fàcil. Si nosaltres no podem tallar-la a casa perquè no tenim una talla fiambres, doncs demanem, si us plau, al nostre carnisser que ens faci uns trossets i ens la talli. Ha de ser ben fi, això és agradable, que la puguem tallar amb el ganivet de manera molt subtil. I nosaltres aquí el que farem serà fer uns talls molt prims amb aquesta màquina tallafiambres que us estava dient. És interessant col·locar-ho de manera estètica en el plat. I si no disposem de màquina tallafiambres, el carnisser no ens ho fa, ho podem fer a ganivet, intentant que sigui el més prim possible. Cobrirem tot el fons del plat. Un pic tenim això. Això ho podem, si tenim convidats, ho podem deixar tallat, preparat en el plat i servir-ho a últim moment. Cap problema, ho deixem filmat i ho reservem en fred. Seguidament, anem a fer una vinagreta. En aquest cas fem una vinagreta una mica divertida i donarem un toc cruixent, com us deia, d'acord? I afegirem uns quants quicos. Nosaltres fem servir la marca Mr. Corn. Són interessants perquè tenen un punt fumat, però ho podeu fer servir qualsevol altra marca que us agradi a vosaltres sense cap mena de problema. En aquest cas, què més hi posarem? Hi posarem una miqueta de suc de llima, que ens donarà una miqueta de toc fresc, refrescant. Hi posarem oli d'oliva a voluntat. És una vinagreta, penseu que això, si ens en sobra, ho podem deixar guardat a la nevera sense cap problema i fer-ho servir per amanides o qualsevol altre plat que se'ns acudeixi que pugui anar amanit amb això. Una miqueta de vinagre, no massa, penseu que això també ens courà la carn, és un toc de vinagre, ja us he dit, aquest és de molt, molt bona qualitat, i un puntet de sal. Penseu que els quicos ja són salats. Això ho podem matxacar en un mà de morter o ho podem fer amb el túrmix. Penseu que si ho fem amb el túrmix no ens interessa que sigui un puré. Sí? Deixarem alguns trossos grossos perquè els puguem trobar. Com us deia, és interessant que quedin alguns trossets més grossos. Més que suficient, veieu que s'aprecien alguns trossos una miqueta més grossos. Sí, ens donarà aquest punt cruixent, que ens agrada tenir una miqueta de joc de textures. Ens ha quedat poc oli, així que n'hi afegirem una miqueta més. I com us deia, això ho podem mantenir sense cap mena de problema a la nevera i anar-ho fent servir a mesura que ho anem necessitant. Sí? Bé, ja tindríem la vinagreta per amanir el nostre plat. La reservem aquí fins al moment de servir. I tenim, en aquest cas, una maionesa que he fet jo abans, tradicional, típica, una mica un ou, uns 200 ml més o menys d'oli d'oliva.
pessic de sal i ja ho tindríem. En aquest cas, li donem un punx i fiquem una punta de salsa de soja i penseu que si n'hi fiquem massa, se'ns aclarirà la maionesa en excés. Jo en aquest cas he fet una maionesa bastant espessa perquè això no ens passi. Emulsionem fins a aconseguir una textura homogènia i que tingui el sabor salat que ens vingui de gust. Això per servir, jo ho faré amb una cullera, vosaltres a casa, si algú disposa d'un biberó o d'algun utensili per poder salsejar, doncs ho podeu ficar dintre i sempre ens ajuda a que quedi molt més homogeni en el plat. Molt bé, ja quasi ho tindríem això. Ficarem les nostres herbes per refrescar i per últim el que farem serà tallar aquest variat que hem parlat de tomàquets cherry. Jo he agafat diferents tipus de tomàquet. Aquí tenim un tomàquet pebrot que se'n diu. Sí? Tenim tomàquets cherry grocs. Ara que arriba la temporada del bon tomàquet i podeu ficar, no cal que siguin cherry, si podeu ficar qualsevol tipus de tomàquet que tingueu, un de Montserrat o algun tomàquet cor de bou, algun que tingui bastanta carn per potenciar el sabor d'aquesta carn. Fantàstic, ho tindríem això. Anem a muntar el plat, sense més. Agafem la carn que teníem abans aquí preparada, una punteta de sal, molt poc, penseu que això, la vinagreta ja en porta, la salsa de soja té aquest punt saladet també, pebre al gust, a mi personalment m'hi agrada, si algú no n'hi vol posar, doncs senzillament no n'hi posem i ja està. Ha de quedar aquesta vinagreta que hem fet ben repartida en el plat perquè és el que ens donarà una miqueta aquest toc cruixent, aquesta cocció, aquesta petita cocció d'aquest suc de llima, d'aquest vinagre que hi hem posat, d'acord? I a més serà més agradable al paladar. Molt bé, un pic la tenim repartida i afegirem aquesta maionesa que hem fet amb salsa de soja. Ja us dic, si teniu un biberó o algun utensili que us ajudi a distribuir aquests puntets de manera uniforme i estètica al plat. Pensem que l'estètica, encara que sigui per nosaltres mateixos, és important. Sempre fa que sigui molt més agradable. Ficarem aquests tomàquets cherry que estàvem parlant, recolzats en aquest cas. D'acord? Farem que hi hagi una miqueta de varietat de tomàquets recolzats en aquesta maionesa. Vale? I els distribuirem pel plat d'aquesta manera. Jo, evidentment, us faig una proposta. Després, això, cadascú pot presentar-ho o distribuir-ho de la manera que li sembli agradable. Per fer-ho fresc, tipus amanida, acabarem aquest plat amb uns brots, d'acord, de micromesclum. Això, si no en teniu, una miqueta de rúcula, qualsevol element que li dongui una mica de frescor, que ens dongui la sensació de que tenim una amanideta i un primer plat fantàstic per aquesta temporada. Fins aquí les propostes. Acabarem donant aquest toc especial amb aquesta essència de roses que donarà aquest sabor tan característic al nostre plat. Esperem que us hagi agradat. Moltes gràcies per donar-nos la possibilitat al Martí Dot i a la resta de professionals en aquestes jornades i esperem que us agradi i us veiem doncs, en properes edicions. Moltes gràcies.